Amèlia i Guillem, ja tornem a ser-hi amb un confinament. Avui, tal com vàrem quedar, us explicaré el conte de la Blancaneus. I aquest conte avui irà dedicat especialment a la Violeta, que ella, com que encara no té 3 mesos, no el podrà escoltar fins d'aquí molt de temps, però mentrestant ja estarà gravat i el dedicarem a ella. Però també el podeu escoltar de seguida vosaltres i el podeu escoltar totes les vegades que voldreu. Doncs comencem. Hi havia una vegada un rei i una reina que eren feliços, però estaven una mica tristos perquè volien tenir un nen, una nena, i no tenien cap fill. I ja passaven el temps i no tenien cap fill. I per això ho desitjaven i estaven una mica tristos. Un dia la reina estava allà al jardí del palau, que estava cosint, i nevava fora. I es va quedar encantada mirant la neu com anava caient. I tot de cop es va punxar el dit, va caure una goteta de sang va caure sobre la neu. I ella es va quedar allà ben parada i va dir: oh, que m'agradaria de tenir una nena que tingués la pell tan blanca, blanca com aquesta neu i els llavis vermells com la sang. Donaria la meva vida perquè així fos i tenir aquesta nena. Tal va ser que la reina es va quedar embarassada i al cap de 9 mesos va néixer una nena amb la pell ben blanca com la blanca neu i els llavis vermells, vermells com la sang. Era tan preciosa i la reina estava molt cansada d'haver-la tinguda, però va dir: mira, li posarem Blancaneus. Se la va mirar, la va abraçar, però estava molt malalta, molt cansada d'haver tingut la nena i es va morir. Doncs el rei, content per haver tingut una nena, i trist per haver perdut a la seva dona, va començar de cuidar-se a criar la nena amb mainaderes i dides i tot plegat, però esclar va dir: home, jo li he de donar una mare a aquesta nena. I així és que se'n va anar al cap d'un temps i va trobar una dona molt i molt guapa, però era més presumida que un gall. I vet aquest que s'hi va casar. Aquesta reina tot el dia s'estava empolainant i mirant-se al mirall, i era un mirall que tenia, que enrunava. Tenia aquest do. I ella agafava el mirall, s'emmirallava i anava dient: mirall, mirallet bufó, que de totes les dones la més bonica sóc jo? I el mirall li contestava: sí, reina, ho sabeu prou, de tot el món la més bonica vos sou. I la reina s'estufava i cada dia estava més presumida i ben contenta i cofoia de ser la més guapa del món. Però, esclar, amb això, mira, va anar passant el temps i la Blancaneus es va anar fent gran. Primer una nena i després ja se va començar a ser una noia, una noieta, i com que era tan i tan preciosa, perquè continuava tenint aquella pell tan blanca i els llavis vermells, cada dia era més bonica. Tot així és que la reina un dia va preguntar-li altra vegada en el mirall: mirall, mirallet bufó, que de totes les dones la més bonica sóc jo? I el mirall li va dir: no, reina, ja no ho sou. Els ulls de tothom i els meus ho és molt més la Blancaneus. Ui, que es va enfadar la reina. Es va enfadar tant que va dir: no ho puc pas suportar de cap manera, això. Va cridar en el caçador major de palau i el va fer anar allà i li va dir: caçador, aquesta nit em portaràs a la Blancaneus en el bosc i la mataràs. I si no la mates, faré matar jo a tu.
Així va ser que a la nit el caçador se va emportar la Blancaneus cap al bosc, cap al bosc. Però, esclar, com eren allà al bosc, li va fer una llàstima, perquè la va veure tan senzilla, tan maca, tan bona nena, tan innocent, que va dir no la puc matar. I se li va ajonellar allà i li va explicar: mira, Blancaneus, passa això, la teua madrastra vol que te mati, però jo no te puc matar, te salvaré la vida, però t'has d'amagar, has d'arrencar-te a córrer, vam anar ben lluny i amagar-te ben lluny perquè la reina no ho sàpiga. I així va ser. La Blancaneus va començar a córrer i a córrer i a córrer i a córrer, i vet aquí que al final va arribar a una caseta al mig del bosc i va dir: podem a voldran. Va anar allà i va picar la porta, però no va contestar ningú. Però llavors va veure que la porta era una mica ajustada. Saps què va fer? La va pitjar i va entrar. I vet aquí. Va veure una taula parada amb 7 platets, 7 gotets d'aigua, 7 llesques de pa, amb les seues cadiretes, i va dir amb la gana que tenia. Què va fer? Doncs se va menjar la sopa, se va beure l'aigua perquè tenia set, i després va anar entrant cap endintre i va veure que hi havia una habitació que hi havia 7 llitets. Que macos que eren aquests llitets, i com que estava tan cansada, tan cansada, tan cansada, vet aquí que se va ajaure en un llitet i es va quedar dormida. Resulta que aquella casa era la casa dels 7 nans del bosc, que com varen estaven treballant, i llavors arribaven a casa seu molt tard a la nit, i llavors sopaven. Però vet aquí que els nans anaven cantant: quan tornem de treballar sempre estem alegres perquè arriba l'hora d'anar a descansar. Som els 7 nenets del bosc, llestos com mosteles, i després de treballar anem a sopar. Vet aquí que varen entrar i van dir: algú me s'ha menjat la sopa, algú me s'ha menjat el pa, me s'han begut tota l'aigua, lladres, lladres. Però llavors varen mirar a la seva habitació i varen veure una noia allà ajaguda i van dir: quina noia tan bonica, i com dorm. I se'l varen acostar. Que és maca, jo voldria que es quedés aquí amb nosaltres. I l'altre deia: sí, jo també. Doncs saps què? No la despertem i demà, al dematí, li preguntarem si es vol quedar. I així va ser que l'endemà li varen dir si es volia quedar, i sí, la Blancaneus, com que no sabia on anar i tot, va dir: sí, jo me quedaré aquí amb vosaltres. Se varen fer molt amics i eren molt feliços i vivien la mar de bé. Els nans anaven a treballar, ella recollia flors i eren molt feliços. Però vet aquí que aquella madrastra, aquella reina tan dolenta i tan presumida, no podia estar tot el dia emmirallant-se, però al final va dir: mira, tornaré a preguntar-li al mirall per estar més tranquil·la i tot plegat. I li va preguntar al mirall: mirall, mirallet bufó, oi que de totes les dones la més bonica sóc jo? I el mirall li va dir: no, reina, no, ja ho sabeu prou. Ho és molt més els ulls de tothom i els meus, ho és molt més la Blancaneus. Que es va enfadar. Què pot ser això? Poc si és morta? Diu: no, reina, us han enganyat. I el mirall li va explicar tot. I viu molt a prop de per aquí. I la reina va dir: això no pot pas ser de cap manera, me'n cuidaré jo tota sola, de matar-la. Així que va preparar un cistellet amb unes pomes emmetzinades i es va disfressar de velleta amb la cara bruta i un mocador al cap i que allò que no la coneguessin, i se'n va anar
cap al bosc, que allà on te li havia dit el mirall que vivia la Blancaneus. Va veure la caseta dels nans i allà que sí que s'hi va acostar hi havia la Blancaneus. I li va dir: noia, no me vols pas comprar unes pomes d'aquestes? Ai, no ho sé, li va dir la Blancaneus, perquè no se'n fiava gaire. Li havien dit als nans que no obrís la porta. Té, guita, doncs, si no te'n fies, te'n dono una, la tastes i si t'agrada, me'ls compres. Aquesta te la regalo. I així és que la Blancaneus va fondre una queixalada a la poma i plom! Va caure desmaiada per terra com morta. I la reina, vinga a riure, ja l'he morta, i se'n va anar amb les altres pomes cap a casa seva. Així és que com al vespre varen arribar els nans de treballar, a la nit la varen trobar allà a terra estirada com morta. Tots vinga a plorar, a plorar, a plorar. I varen dir: ai, pobreta, què li farem? Però que la volem enterrar tan bonica com és. Així és que la varen posar en una caixa de vidre i la varen portar al bosc en un lloc on ella anava sempre, que hi havia les seues floretes, i la varen posar allà sota un arbre amb les floretes, amb la caixa de vidre. I anaven a veure-la de tant en tant. Tot de cop un dia va arribar un príncep del reialme veí que anava allà a passeig amb els seus criats, anaven amb el cavalls. I varen veure els nans allà, i varen veure aquella caixa de vidre, i varen dir: ai, a veure, anem a mirar què passa. S'hi va acostar el príncep i va veure aquella noia tan maca dintre la caixa i diu: oh, qui és aquesta noia tan bonica? Així és que els nans li varen explicar tot com havia anat, i el príncep se'n va quedar ben enamorat i a més li va fer moltíssima llàstima i li va dir als nans: nans, me la deixeu emportar al meu palau perquè és tan bonica i jo la cuidaré molt i la posaré allà fora en el meu jardí. I els nans varen dir: bueno, mira. I li varen deixar emportar. I el príncep li va dir als seus criats: au, agafeu la caixa i anem tirant i la porteu a coll i me la portareu en el meu palau. I mentre anaven caminant, vet aquí, que un, que no s'hi veia gaire, va empassegar amb una pedra i pumba, quasi que la caixa cau per terra. Però amb el xutrat, què va passar? Que el tall de poma que la Blancaneus tenia a la boca, que no se l'havien passat, li va caure i tot el verí se'n va anar. Per tant, no era enverinat i es va despertar. Oi, el príncep, com va veure la Blancaneus allà, tan guapa i tan preciosa i desperta. Encara se'n va enamorar més i li va dir: vine cap al palau i ens casarem. I sí, se'n varen anar al seu palau i varen decidir de casar-se. Però, mentrestant, la reina estava en el seu palau i va agafar el seu mirall ben satisfeta, pensant-se que era la més guapa del món. I llavors el mirall, com sempre la reina li va preguntar: mirall, mirallet bufó, que de totes les dones la més bonica sóc jo? I el mirall li va contestar: no, reina, ja no ho sou. Els ulls de tothom i els meus torna a ser-ho Blancaneus. Què dius, desgraciat? Torna a ser-ho Blancaneus. La reina es va enfadar tant, que va agafar el mirall i el va rebotir per terra, que es va trencar en 1000 trossets. I cada trosset d'aquells anava repetint: torna a ser-ho Blancaneus, torna a ser-ho Blancaneus. De tantes veus que sentia torna a ser-ho Blancaneus, la reina es va embogir, va parar boja i va enfilar-se dalt de tot de la torre més grossa de palau i es va tirar dalt a baix i va quedar ben morta i aixafada. I vet aquí que mentrestant el príncep es va casar amb la Blancaneus i varen fer una gran festa i al final va ser feliç. I ja està.
Una abraçada